Hola a tothom, soc la Sol i se m'està fent molt estrany gravar aquest inici de vídeo, no sé per què. M'estic entrebancant tot el rato i se'm fa molt estrany dir-li hola a una càmera. Fa un segon estava cridant-li a la càmera perquè no aconsegueixo començar aquest vídeo. També us he de dir que és un vídeo molt improvisat perquè us explico el que m'ha passat. Estava jo a punt de sortir de casa. Anava a la biblioteca, primera cosa. I jo pensant tota l'estona, la biblioteca està oberta tot el dia, no tanquen. O sigui, jo pensava que obrien al matí i tancaven a la nit, punt. La biblioteca del meu poble només obre per la tarda a l'estiu. Per què? No ho sé. No ho sé. Jo tinc la necessitat d'anar, tinc totes les tardes ocupades, només puc anar pel matí. M'han arruïnat la vida? Potser. Però bueno, jo estava molt decidida per sortir i llavors he dit, bueno, aniré a l'Abacus, que de fet tenia aquí el Blu-Tack, perquè necessito Blu-Tack per enganxar coses a la meva paret, perquè I've been going through some things. Ja us explicaré. I llavors anava a sortir per anar a l'Abacus, tal, anava a posar-me els meus auriculars, els enganxo al mòbil, els enxufo al mòbil, no sé per què he dit enganxo, i em surt un avís de que hi ha aigua dins del meu mòbil. Una cosa que mai m'havia passat, i de sobte, hi ha aigua al teu mòbil, desconnecta immediatament. En plan, què? That was scary. També m'he tallat el serrell, ho sento, mama. És que la meva mare veu aquests vídeos i no li agrada que em talli el serrell jo sola, perquè es creu que em faré com una destrossa o alguna cosa, però bueno. No queda tan malament, a mi m'agrada, això és l'important. Vale, el que passa és pues això, que anava a enxufar els meus auriculars i no funcionava, i li he posat com sons d'aquests de YouTube per treure aigua al teu mòbil, que de fet fas així a l'altaveu i surt com aire. Llavors entenc que funciona. I jo, impacient, ho tornava a enxufar, no funcionava. Per tant, he dit, you know what, vaig a gravar un vídeo. Vaig a gravar un vídeo a YouTube, perquè gravo un quan em dóna la gana, bàsicament, i així un rant, no? Que algunes em dieu, ai, me'l posaré per mentre sopi, mentre breni, i jo en plan, què? En plan, moltes gràcies. O sigui, no és en plan què raro, és en plan, moltes gràcies. Grateful, sempre. Doncs això, no tenia cap objectiu en concret per gravar aquest vídeo. M'estan passant moltes coses ara mateix. No que m'estiguin passant coses a la vida, bueno, també m'estan passant coses, però el concret, o sigui, l'important ara mateix és parlar sobre la meva font d'inspiració aquests dies, que és el llibre de la Patti Smith, Just Kids, que vull desenvolupar, perquè no és només aquest llibre, però aquest llibre m'ha portat a altres coses, i altres coses m'han portat a aquest llibre, i ha sigut com tota una cadena de coincidències i de... bueno, estic molt inspirada i molt contenta. No tinc Instagram, me'l vaig esborrar ahir. No sé quan duraré, no perquè tinc la necessitat de tenir Instagram al mòbil, sinó perquè he de penjar contingut. Sabeu el meme del Bob Esponja com amb les mans a com unes cadenes, no sé com es diu, no vull pensar. Es podria com alliberar fàcilment, però no ho fa, és com si estigués presoner. Soc jo, perquè ningú m'obliga a penjar contingut, crec que ningú espera que pengi contingut, en plan, no em paga ningú, no... Però jo em dec a la gent i al públic, per tant, doncs això. I, bueno, de moment seguiré sense penjar fins que tingui alguna idea de vídeo, llavors segurament ho faré per penjar un vídeo, però no per penjar una story, no? També, ara que estic com fent coses, estic com invertint als meus hobbies i descobrint coses, m'adono que no tinc la necessitat de mirar Instagram. Realment podria tenir Instagram descarregat i no estaria com sempre, saps? No estaria com scroll infinit. Però és com que... Mira, evito com agafar el mòbil i que el primer que faci sigui entrar a Instagram, que això sí que em passaria. Però whatever. Rant a Instagram over. Sobre coses que m'estan passant a la vida. Aquesta setmana vaig al Cruïlla. Molt guai. Vaig 2 dies al Cruïlla. Insane. Després estic com mig involucrada en un projecte. O sigui, encara no estic involucrada, no he començat res, no em vull flipar. Però estic molt contenta perquè ha sorgit com una oportunitat. Tipo que no vull crear expectatives perquè no és res, o sigui... Vull dir, per mi és important, però tampoc no... no sé, no penseu res, no us imagineu res. Jo estic feliç, vale? Això és el que importa. I després ara estic com dedicant-li temps a pensar en el meu TFG, perquè l'any que ve és l'últim any de universitat. Què? Sí,
és el meu últim any d'universitat i intentaré allargar els estudis el màxim possible per no haver d'entrar en el món laboral i no haver de lidiar amb problemes reals. És broma. Però faré segurament un màster o alguna cosa perquè vull com formar-me bé, perquè he acabat la carrera, o sigui, estic a punt d'acabar la carrera i no... O sigui, sento que sí que he après, però no lo suficient com per posar a treballar-me, o sigui, posar-me a treballar d'alguna cosa. Vull dir, què? No. I vull aprendre més. O sigui, m'he adonat de que m'encantaria com treballar d'aprendre, cosa que no és possible. Però bueno, hi ha maneres de seguir amb la investigació, l'estudi, llegir molt i aquestes coses. Bueno. També tenia aquí la meva bossa, la meva tote bag preferida, preciosa. M'encanta aquest color. Probablement aquesta tarda em pinti les ungles d'aquest color. Vale. Pues tinc aquesta bossa i us volia ensenyar el que porto dins, perquè és com molt de persona performativa, però us prometo que ho utilitzo tot. I sí, ho utilitzo tot. Vale. Està escarosa, en plan, hi ha com Kleenex i coses així que no us ensenyaré perquè és molt escarós. El meu what the hell, això de Clinique, que et poses als llavis, no? De Black Honey, que es va posar molt de moda fa uns anys. I jo I stayed there perquè és un color preciós. Bueno, em queda super poc, mireu això. Anyway, és un color molt maco. Ara mateix el porto òbviament combinat amb altres coses, però... Aquests dies porto crema solar. Us he de dir que no me la poso tant, en plan, això sí que és una mica performatiu, crema solar performativa. La porto al bolso per si l'he d'utilitzar, what the hell. I és aquesta com que et fas, te la tires i va com molt bé, no? Bueno. Després porto aquest llibre, pobre, o sigui, crec que el vaig ensenyar un vídeo i vaig dir aquest llibre me l'acabaré en 2 dies. Han passat 3 mesos. Us he de dir que no he estat llegint-lo, o sigui, òbviament no és que cada dia llegeixi una pàgina, però el vaig com abandonar perquè no és el que esperava, òbviament. O sigui, jo ja sabia que no era el que esperava, però tenia curiositat, no és el que esperava. Mireu això. El vaig posar dins de la meva maleta quan estava a Sevilla, el vaig posar dins de la meva motxilla, plena de roba mullada, perquè vaig inundar el lavabo del meu amic David. I estava tota la roba mullada i vaig posar això aquí dins. Ho vaig posar com el mateix compartiment que la roba. I es va quedar així. El vaig comprar a Bath, de fet, aquest llibre. Li tinc carinyo, però clar, veieu l'estat del llibre. És que no s'aprecia a càmera lo malament que està. Però bueno, i a més el porto aquí dins del bolso. Bueno, això és bastant tràgic, la veritat. És que mireu. Aviam, us he de dir que li dona com personalitat, li dona vida, tot i que encara, o sigui, tot i que no l'hagi llegit tant. Sí, sembla que porti un llibre en plan, me l'he llegit 16 cops, està super anotat, que va. Vaig per l'última història, bueno, penúltima història, crec, la de secretari, que era com a la que volia arribar, i he sentit coses molt dolentes d'aquesta història, que és amb la que està basada la pel·li del 2002, que és de les meves pel·lis preferides, sempre ho dic. Soc conscient que em repeteixo molt, però sí. There's that. I... se m'ha anat el cap. Però en aquest llibre hi ha com diverses històries. Hi ha 4 històries, crec. I em vaig acabar fa poc la de The Dentist. Molt estranya. Vull dir, a mi ja agradava, però quan m'estava agradant de sobte passava alguna cosa que no m'agradava, com no em convencia. La primera, Trying to Be, no me'n recordo. En plan, no me'n recordo. Wow. Ah, vale, sí, me'n recordo. També era túrbia. És que la de The Dentist s'acaba com molt abruptament. Molt sobtadament. Abruptament. Què estic dient? És que no sé què estic dient. Bueno, en fi. Porto un mix d'idiomes al cap, perquè m'estic llegint el llibre de Just Kids en anglès i estic com investigant autors que escriuen només en anglès. I després m'estic llegint com les pàgines de Wikipedia en espanyol, que l'altre dia vaig com començar a llegir una pàgina de Wikipedia i vaig dir què? Tipo, per què està en espanyol? I després vaig recordar que sempre m'havia llegit la Wikipedia en espanyol, no sé. Per tant, estic consumint molt poc contingut en català, això no pot ser. Segurament el contingut en català que més consumeixo ara mateix és 3cat, i articles de Substack i notes de Substack, que tinc Substack, noies. Em dic igual
sol d'estiu. Me la vaig canviar perquè volia fer com un Substack dedicat a sol d'estiu, no? Abans tenia el meu Substack personal, que és el mateix, però li he canviat el nom. Si baixeu podeu com stalkejar-me, whatever. He esborrat tot el que fos com... No hi havia res així, però vull dir, ja m'enteneu, no? O sigui, deixeu-me no exposar-me, deixeu-me no ser vulnerable a internet. On escrivia en anglès, en el meu Substack, encara hi ha alguns articles. If you want to check them out. Tot i que no estic molt orgullosa, perquè, no sé, em costa estar orgullosa del que he escrit, la veritat. Estic com en un moment ara molt humilde. No és humilde, és com genuïnament vull com aprendre a escriure millor, perquè, vull dir, tampoc escric tant, crec que hauria d'escriure més per realment millorar, però estic com molt exigent amb mi mateixa ara mateix i vull aprendre moltes coses per poder com escriure i whatever, bueno, coses meves, no? Però això, m'he anat d'un tema a un altre, bueno, he saltat de temes com la que més. Però sí, llegeixo articles de Substack i coses, penjo notes ara mateix, però encara no he començat com a penjar articles. M'agradaria escriure en català, per d'alguna manera també practicar-lo, perquè vaig haver d'escriure unes crítiques de cinema per una cosa. Secret. No és secret, però whatever. No vull com jinx it. I em vaig adonar que tinc poca pràctica escrivint en català. Fa un molt de temps que no escric en català perquè la meva carrera escric sempre en anglès. No sé, en castellà és com... No escric en castellà realment, però també he consumit com més llibres en castellà que en català. No sé. Bueno, suposo perquè és la traducció com més accessible i la més estàndard, whatever. Però això, el llibre aquest no està gens acabat i espero acabar-me'l algun dia. Em sap greu Mary Gaitskill. Té un llibre que es diu Bad Behavior, que també estaria guai llegir-lo, però és que no sé, és com molt, molt fosc. Molt fosc. Té com un rotllo així nihilista. No sé què dir-vos, en plan... Vull llegir més d'ella perquè em sembla molt interessant i vull dir, no sé. Però no estic en aquest mood ara mateix. Vale, a dins de la meva bossa també tinc el meu diari, no? El meu diari que tinc des de fa moltíssims anys, noies. Aquest diari el vaig començar a 2021. És molt fort, És molt fort. Perquè vaig tenir una època en què no escrivia tant, però, vull dir, sempre he escrit... Cada any he escrit alguna cosa, no? Inclús cada X mesos, vull dir... Però té moltes pàgines aquesta llibreta, què vols que us digui? I a més, com que la majoria de coses sempre, com que escric tota la pàgina, doncs clar, és una mica difícil d'omplir completament. Ja intento com fer dibuixos tontos i tal, és que no us ho ensenyo perquè em fa molta vergonya. No dibuixo bé, mai he sigut una persona que dibuixi molt bé, la veritat. He tingut la meva època de voler ser artista, no sol. Vull dir, no descarto que m'agradaria com aprendre, però em costa començar coses noves i adonar-me que no sóc bona instantàniament i que no tinc un talent ocult que he estat amagant tota la vida. Aquest vídeo està sent molt parlant des del subconscient, o sigui, estic com escoltant-me i veient-me des de fora, és molt estrany. Però bueno, és un diari que si perdés literalment la meva vida s'acabaria, perquè tinc tantes coses aquí dins i em rellegeixo i dic uau, jo vaig escriure això, que fort. Tinc aquí també l'entrada del Primavera Sound, que no m'ha donat temps com d'enganxar-la ni col·locar-la bé. I aquí al final tinc també com coses de Bristol. És que no les vull treure, em fa una mica de pal. Bueno, us ensenyo alguna cosa. Aquest és un tiquet per anar a Bath, que en vaig tenir bastants. From Bristol to Bath. Això és la corona que et donen quan... en els dinars, sopars aquests de Nadal, no? Surt a Normal People, si us fixeu. Bueno, és molt típic de UK, whatever. I et ven un sobret... Et ven el cracker, crec. Sí, et ven el cracker. Bueno, m'estic enrotllant tant. I la pulsera per anar a Stonehenge, que va ser molt guai, realment és molt impressionant. Les pedres aquelles... Que mola perquè es veu com que no tenen un origen molt clar. No se sap qui les va col·locar, perquè estan allà... Bueno, misteris de la vida. Bueno, res, que tinc aquí el meu diari. Últimament l'estic utilitzant moltíssim. M'està ajudant com molt a escriure i tot. Aquí em vaig com apuntar ahir, bueno,
Aquests són els meus llavis perquè vaig tenir una epifania i vaig marcar els meus llavis aquí. Epifania... Emilia Pérez. Who gets it, gets it. Bueno, qui ho pilla, ho pilla. Bé, m'ha quedat fatal, això. Crec que no tallaré res aquí. Qui sigui valent, que ho vegi. M'és igual. Tinc aquí una llista de llegir, veure. I m'he apuntat coses que em vull llegir o veure. Coses que es mencionen a Just Kids, perquè Just Kids... El que passa amb aquest llibre és que és, bàsicament, com una autobiografia de la Patti Smith. També li dedica com una part biogràfica, com li volies dir, al Robert Mapplethorpe, crec. Em sap greu. Em sap molt de greu. Bueno, el Robert, que parla com una mica quan era petit i tal, però tampoc no amb molt de detall, perquè òbviament no estava allà ella. Però la conclusió és ella explicant com es converteix en artista. Bueno, realment és que ella no es converteix en artista. Ella ha sigut artista tota la vida. És una cosa... és una barbaritat, aquest llibre. I és una font d'inspiració fortíssima per tots aquells que us agrada l'art, la cultura, no sé, que teniu inquietud per aquestes coses. Ostres, s'aprèn moltíssim. S'aprèn moltíssim perquè ella té 1000 referències. Està obsessionada amb el Rimbaud. Rimbaud, es diu? Es pronuncia així? Vull pronunciar-ho bé. Ho diré tal com s'escriu. Rimbaud, vale? Però crec que es diu Rimbaud, o alguna cosa així. I té moltíssims referents de cinema, de música, d'art, de poesia... Bueno, m'agrada moltíssim això. I sobretot parla també molt de la Beat Generation. Bueno, és que ja estava allà. A l'Allen Ginsberg. Menciona moltíssim el Bob Dylan, que ara jo estic en una època molt Bob Dylan, molt Bob Dylanesca. I llavors em vaig apuntant aquí coses que, de fet, aquí hi ha coses que no menciona ella, però ho he trobat com a articles a part. Hi ha un llibre que es diu, o un article, no ho sé, que es diu Whitman's Wild Children, que són com autors de la Beat Generation o autors en plan que es van inspirar molt fortament amb Walt Whitman, que també és un dels meus poetes preferits, que el vaig estudiar a classe i genuïnament em va canviar la vida. Jo no sabia que hi havia aquest món a fora. I entre Whitman i Thoreau em vaig tenir una epifania real, que me'n recordo que una classe estava jo tan inspirada i tan tocada. Perquè Whitman també parla, en algun moment també menciona molt què passa després de la mort, no? El que vol dir la mort i aquestes coses, i diu coses que van ressonar molt profundament amb mi. Té una quote, que la deixaré aquí, no me la sé de memòria, però parla sobre com que la herba que creix és com el cabell no tallat dels morts, o sigui, dels que estan com enterrats. Bueno, us deixaré aquí la quote, self-explanatory. Bueno, després un llibre sobre també la Beat Generation. És que em va fascinar molt també tota aquesta gent, vull dir, no sé. Després Howl, d'Allen Ginsberg, que és bàsicament com un poema que és d'on surt la frase de I saw the great minds of my generation being destroyed by madness, o no ho diré bé, no ho he dit bé segurament, però you get the concept. Que ja me'l vaig començar a llegir, però és com que vull tenir-lo en físic i vull subratllar-me i apuntar coses, perquè realment s'ha de pair el poema. I després, per veure, tenia el documental de Rolling Thunder Revue, de A Bob Dylan Story, de Scorsese, i me'l vaig veure ahir. Em va encantar i a més surt la Joan Baez, a l'Allen Ginsberg surt moltíssim i al final diu una quote que me la vaig apuntar, em va encantar. I és un gran documental, surt la Joni Mitchell també, que toca Coyote, toca Coyote, no anava a dir una versió ni res, la seva cançó, vull dir, però la toca amb el Dylan tocant la guitarra. I és que és un documental increïble, noies. Hi ha un footage de tan bona qualitat i com tan proper a ell, i tot i així
no l'entens i no arribes com a conèixer-lo ni a dir, vale, aquesta persona... És com la Patti Smith, m'estic llegint el seu llibre, a mi el Bob Dylan també ha escrit llibres, potser si me'ls conec, o sigui, si me'ls llegeixo em sentiré com més propera a ell, però trobo que és com una figura, és com a complete unknown, literalment. És això que és aquest home, i em fa ràbia, perquè és com, no ets tan especial, però ha aconseguit ser aquesta figura, no sé, irreconeixible. O sigui, és que no pots conèixer-lo del tot. Bueno, paranoies meves. Aquest documental hi ha footage com molt a prop del Bob Dylan i té els ulls tan blaus que és off-putting i tot. O sigui, és que jo no sabia que tenia els ulls blaus en primer lloc, perquè totes les seves fotos són en blanc i negre, que us he de dir, mireu això, aquesta foto va aparèixer ahir a la meva habitació, va aparèixer. I és el Bob Dylan. Me la vaig posar perquè em va il·luminar tant i em va inspirar tant que vaig dir, me la posaré a sobre del meu cap, aviam si em transmet els coneixements de poeta. I després aquí en petitó, està la foto del Bob Dylan i l'Allen Ginsberg davant de la tomba de Jack Kerouac, que també em va agradar molt i és com The Holy Trinity és el William Burroughs, però és com una foto significativa, la veritat, per mi. I aquí em vaig... On està? On està? Ah, aquesta cosa blanca aquí, que està com sobreposada sobre el cartell el pòster de Little Miss Sunshine. És un poema de Whitman que es diu This is what you should do o This is what you shall do, no me'n recordo, que és un gran poema i és com instruccions i jo dic, sí, et faig cas, òbviament. Bueno, això, gran documental, surt una conversa entre Joan Baez i Bob Dylan, que ahir vaig estar haunting a la meva amiga Marina, enviant-li aquesta conversa i dient, Déu meu, perquè a ella li agrada molt la Joan Baez, i jo estic ara en la meva Bob Dylanera. Però la Joan Baez, vamos, increïble també, o sigui, l'estimo, no estic... Una cosa no treu l'altra. Jo estic amb ella, 100%, i el Bob Dylan segurament és gilipolles, però m'inspira, i no puc sortir d'aquí. Tenen una conversa molt intensa, molt intensa, amb molta tensió, i ell li diu que li va molestar que ella es casés. I ella li va dir, bueno, tu també et vas casar i ni m'ho vas dir, perquè és veritat que es va casar en secret amb la seva primera dona, amb la Sara, crec que va ser amb la Sara, que va ser pues, aquest timeline. Bueno, he d'investigar més sobre això, perquè no vull parlar sense saber, però sé que el Bob Dylan es va casar en secret i no li va dir a la Joan Baez. I a sobre té els collons ell de dir-li això. És broma. També us he de dir, aquesta conversa no sé si està ficcionalitzada, no sé si és ficció, perquè vaig llegir que forma part del documental de Renaldo i Clara. Bueno, que no és un documental, és com una cosa molt estranya. És com footage del tour aquest que van fer del Rolling Thunder Review. Els comentaris de YouTube eren en plan... Estan tenint una conversa de ficció, però dels seus personatges no ficcionalitzats, bueno, una fumada. A mi m'agrada pensar que és de veritat. I hi ha un moment que ella diu, oh, Bob, i és com... Déu meu. I ahir vaig veure una performance que surten ells dos cantant It Ain't Me, Babe, junts. Ara un altre cop se m'ha tallat el vídeo perquè se m'ha quedat l'espai en el mòbil, perquè no gravo en una càmera professional, clarament, com podeu veure. Llavors m'he esborrat TikTok. I ja està. Whatever. Anava per al documental, és que hi ha moltes coses que comentar. I m'agrada molt perquè és com molt contradictori també. Surt com un fotògraf que té bif amb tothom i el Bob Dylan diu que buscava bif sempre amb tothom i ell segueix allà, ell segueix com pensant i diu, sí, és que jo estava allà i era el millor perquè em necessitaven, no sé què, bueno. Who are you? Primer. Però bueno, i al final del documental surt com els crèdits. I clar, com és un documental pues, de gent real, pues l'Scorsese posa els noms de la gent real i els seus papers, que els seus papers realment són com noms molt, pues, com estereotips, no? Com noms molt... per exemple, Allen Ginsberg posava The Oracle of Delphi, en plan, l'oracle de Delfos, perquè li diuen així en un moment. I la Patti Smith, que surt la Patti Smith, que és un gran footage de la Patti Smith, que posa The Punk Poet. És genial, m'encantaria que em diguessin The Punk Poet, o The Poet, The whatever. Surt la Sharon Stone també, que estava boja pel Bob Dylan, clarament, tot i que no ho vulgui admetre, però se li notava moltíssim, que posa com The Prom Queen o alguna així. Sí, encaixa perfectament. Bueno, el que deia, surt la Patti Smith,
surt parlant amb el Bob Dylan i surt amb una foto de Rimbaud, en plan, del poeta Arthur Rimbaud, que literalment ho explica en el llibre i és que sempre el menciona. I és exactament com me la imagino a ella, tipus, sempre amb una foto de Rimbaud, o sigui, a la butxaca. I l'ensenya i li està dient al Bob Dylan, en plan... jo sempre porto aquesta foto... No, de petita portava aquesta foto i la mirava i pretenia que era el meu nòvio i em recordava a tu perquè s'assembla a tu i bueno, que... O sigui, és com que li diu en plan, bueno, que pretenia que ell era el meu nòvio i que tu eres el meu nòvio. És com molt messi la conversa. I el Bob Dylan està com escoltant-la en plan... com super in. I és molt graciosa, és que la Patti Smith és tan graciosa en realitat, noies. O sigui, sé que és com una figura com super powerful i com super inspiracional i ella és que no, una cosa no treu l'altra, és superdotada ella. Però em fa molta gràcia com que tingui aquestes hiperfixacions. La fan tan humana. Bueno, i el llibre és com tan humana, la manera en què s'expressa, com que hi ha un moment que diu en plan, bueno, estava intentant ser nonchalant i és com... Amor, en plan, que fort, ets humana, ets una persona real. I una altra cosa que m'ha fet gràcia de la Patti Smith és que estava llegint Just Kids i hi ha un moment com que no sé on està i diu que com que la va agafar i la va portar al dance floor i va dir, bueno, jo sent d'on és ella, com que... Bueno, dona a entendre que balla molt bé i que diu en plan, bueno, the dance floor was, en plan, I was going... O sigui, com... voy a romperlo, saps? Era com aquesta energia que em va fer moltíssima gràcia perquè és com, uau. Aquesta persona tan profunda i tan intensa és a vegades silly, no? Com tots. Bueno, traient això, s'ha acabat el documental, parem. M'està quedant un vídeo llarguíssim, estic flipant amb la meva capacitat de parlar i de no tallar-ho. No penso tallar-ho. Després, una altra cosa que tinc apuntada és que la Patti Smith menciona el Gregory Corso, que és com un dels més joves de la Beat Generation, dels poetes més joves, i vaig llegir la seva vida i era com bastant interessant, la veritat, i sobre el que escrivia. També té molt d'humor en els seus poemes. Hi ha un poema com que està a la seva habitació i es desfà com de totes les coses que ell considera no importants i com està Déu, està l'amor, està la bellesa, està la veritat i com que els fa com una personificació de totes aquestes coses i les va com tirant per la finestra. Bueno, és molt, molt còmic el poema i em va agradar, va ser com refreshing, no? I això, i crec que he parlat de tot, he parlat dels ulls de Bob Dylan, un gran tema per mi. Té els ulls molt blaus, noies. Té els ulls molt blaus. Heu de veure aquest documental perquè genuïnament em va com impactar molt. Mireu, el poema de Whitman. Sí. I en aquestes estem. Ara mateix estaré com molt en aquesta era. Estic escoltant molt Bob Dylan. La meva cançó preferida crec que és A Simple Twist of Fate. Noies, és que tot porta Bob Dylan. Estava obsessionada fa unes setmanes amb la Ludwig Band. Vale. La Ludwig Band, el nou àlbum que tenen almenys, que jo sí sàpiga del cert, és tot Bob Dylan. És tot influències i com literalment copiades de cançons de Bob Dylan. O sigui, El teu amor, que és la meva cançó preferida, bueno, era la meva cançó preferida, ara no ho sé. És un plagi, literalment, però dit per el Kim Carandell, és un plagi a una cançó de Bob Dylan. És literalment una cançó de Bob Dylan traduïda al català. Em sembla fascinant. I jo ara estic obsessionada amb Bob Dylan. Life's crazy, la veritat. Bueno. I ara estic molt obsessionada amb A Simple Twist of Fate, vale? Però ara aquesta, crec que s'ha destronat aquesta cançó per Mr. Tambourine Man, però la versió en directe del Rolling Thunder. Aquella versió és... increïble, increïble. Bueno, i estic molt in amb l'àlbum de Blood on Tracks, però bueno, tinc per rato amb el Bob Dylan perquè té 4.000 àlbums, 4.000 cançons, 4.000 coses, bueno. Gran manera d'invertir l'estiu. Bueno. I crec que això és tot. Crec que vull revisitar Leaves of Grass del Walt Whitman, que tinc una versió supermaca. Us posaré aquí una foto millor. Em fa pal anar-la a buscar. La tinc per allà. Ja us explicaré més coses a través de Reels, que és un format com més fàcil segurament perquè us entereu d'alguna cosa. I ja està, aquest ha sigut el meu rant. Adeu!